És un concert que transmet els diàlegs entre la música cristiana, la música jueva, la música àrabe, les músiques del nou món, les músiques de l'antic món. És un diàleg que mescla músiques de cultures diferents i es mostra que aquestes músiques tenen moltes coses en comú. Sí, amb les músiques històriques, de fet, el que està passant és que la música no solament ens explica la història, sinó ens explica el que la gent va viure en aquell moment, no? Llavors, quan sentim una cançó sefardita, sentim tota l'emoció que portava aquesta música i llavors entenem per què aquesta música va ser tan important per aquella gent, perquè la música els hi portava la pau, els hi portava l'esperança i els recordava també les seves fonts, les seves arrels.